una empresa especuladora. Així és com defineixen a Prysmian Group els treballadors que podrien quedar-se sense feina si es confirma l'ERO que vol presentar l'empresa a l'antiga General Cable a les plantes de Manlleu i Montcada i Reixac. Segons l'empresa, les raons per aplicar l'ERO i que gairebé 500 treballadors anessin al carrer són de caràcter organitzatiu i estructural, però ells ho veuen com una estratègia especulativa. Prysmian, que actua de manera especuladora, fagocita, no? Arriba, compra, mastega i escup el que no li interessa, en aquest cas la planta de Manlleu i la planta de Montcada, independentment de que hi hagin 500 famílies al voltant, no? De forma directa, i que nosaltres tenim comptabilitzat que estan afectades unes 2.400 persones, no? De forma indirecta, amb empreses de serveis i tal. Això és el tarannà de Prysmian. Les institucions tampoc ens estan ajudant, no? Vull dir, una empresa que ha arribat i ens fa fora del mercat i que es queda amb el que és el mercat espanyol, un monopoli. L'objectiu dels treballadors és mobilitzar-se per tal de salvar les plantes. Aquest cap de setmana, un miler de persones ja s'han manifestat a Manlleu. La decisió del tancament no s'entén per part de ningú, ja que es tracta d'una empresa amb gran potencial i que dona servei a totes les companyies elèctriques de l'Estat. S'ha fet una inversió també molt important pel tema del cable d'alta tensió, que en diuen d'alumini soldat, que amb altres plantes del grup a nivell estatal no es pot fabricar. Tenim unes sales de proves també bastant noves on es pot arribar a provar fins a 400 kV. A IMSD tenim, com he comentat abans, una sala, una màquina d'alta pressió que és, només hi ha dues o tres a nivell europeu, i per això a nosaltres ens costa entendre de que sent una potència a nivell de cables de mitja i alta tensió ens tanquin comparant amb altres plantes del grup Prysmian. Als treballadors també els costa encaixar aquesta situació. És difícil encaixar això, és molt difícil encaixar-ho, perquè tu tens ja la vida muntada, ho tens tot muntat, i que vingui un agent que vulgui destruir-te, perquè això és una destrucció, doncs fa mal, realment fa mal, molt mal. O sigui, és això el que dol més, la impotència, és que no sé, la ràbia que hi ha, de que dius, se'ns han vengut d'aquesta forma? Aquesta és la pregunta. Per què se'ns han vengut d'aquesta forma en quan venen a comprar i tenen el dret de vendre en un any escàs? Això s'ha de permetre? Creiem que no. Des del consistori es dona suport als treballadors i Àlex Garrido, alcalde de Manlleu, lamenta la notícia, ja que es tracta d'una empresa històrica. Prioritat, insisteixo, a més tenint en compte que es tracta d'una decisió que no es vincula a la viabilitat econòmica d'aquesta planta, perquè ens consta que la planta funciona i funciona bé, sinó que es tracta d'una decisió emmarcada en el que considero jo una estratègia empresarial bàsicament d'eliminació de la competència aquí a Europa i de la intenció de tenir mercat a Estats Units i a Sud-amèrica. Es tracta de capitalisme despòtic, segons el meu entendre, i per tant, bé, el que hem de fer és, insisteixo, estar al costat dels treballadors i si finalment l'empresa acaba tancant, buscar doncs, la possibilitat de que una altra empresa pugui venir a Manlleu, instal·lar-se. Com a mobilitzacions, el proper 9 d'octubre tenen previst concentrar-se davant del Parlament.